trasllat a la Càtedra de Turisme i Lleis, gràcies a vostès per ser avui aquí. En un... la presentació o l'àmbit d'estudi que aquí presentem és no tan sols parlar del paisatge de les formigues, l'entorn de les formigues, que cadascun dels ponents anirà parlant de les especificitats geològiques, històriques, ecològiques, biològiques, i per tant cadascú amb la seva àrea específica tractarà amb una major, amb major deteniment, sinó que aquí el que valia la pena de presentar és que quan parlem de l'entorn de les formigues no és només aquest entorn dels illots, d'una estructura geològica, granítica, que a més a més ha sigut un element simbòlic estrictament pels pescadors o per tots aquells aficionats a les activitats nàutiques, donat que és una senya important. Però més enllà del que representa estrictament l'illot de les formigues, ens trobem amb un entorn que, tal com presentava l'alcaldessa en la seva presentació, és supralocal, per dir-ho així. Per una banda, malgrat que està dins l'àmbit municipal, la realització municipal de Palamós, ha sigut històricament primer un motiu de terres en un principi, perquè havia sigut, s'hi van desenvolupar la batalla de les formigues, però també ha sigut motiu de controvèrsia entre municipis per la designació territorial d'aquestes illes, no tant per les pròpies illes per si, sinó per l'entorn territorial que en elles s'agrega. Per què? Doncs perquè en tenim en aquest entorn i tenim un paisatge que, per altra banda, no només manté aquesta naturalitat, i per tant passa a ser un element de raresa en el litoral de la costa mediterrània, i encara més dins d'una costa tan alterada i massificada com és tota la nostra costa catalana, sinó que a més gaudeix de tot un seguit de valors, uns valors que agrega tot allò que nosaltres anomenem el patrimoni del territori. Aquests valors són uns valors socials, evidentment hi ha hagut uns costums, unes tradicions que hi han viscut, que hi han tingut lloc, uns valors econòmics, les activitats o els usos que les diferents societats han anat fent d'aquest territori, des de la mateixa pesca, evidentment, però també l'agricultura o la silvicultura, que ja s'intueixen en els camps propers, i la silvicultura dins els boscos d'aquestes zones. I evidentment tot això es recull en uns valors patrimonials, valors patrimonials d'un patrimoni històric, un patrimoni històric que com a tal se li diu a tota aquella riquesa arqueològica, etnològica, arquitectònica, un valor cultural i un valor evidentment natural, perquè és una zona que hem dit que de moment sembla com a intocada. Però compte, perquè amb aquest element d'intocable, només perquè simplement no està urbanitzat, no hem de perdre la idea de que el paisatge com a tal és un acumulador històric. De fet, es parla d'un paisatge cultural, perquè de fet no hi ha cap empremta del nostre territori que no sigui simplement el resultat del pas històric d'unes societats que han tingut una utilització en aquell territori, una utilització determinada. Evidentment, sí que el paisatge, com a per se, és la unió de l'estrat inicial, la geologia, com ja ens presentaran, per tant, unes formes que el territori ja tenia, però sobre la utilització de cadascuna de les societats que la seva empresa, la utilització del territori que cadascuna de les societats fa d'aquest territori, modela aquest paisatge. Però el paisatge no és només això, no és només aquest paisatge com a acumulador històric d'experiències, sinó que el paisatge és una cosa viva, que es retroalimenta de les imatges que cadascú de nosaltres té d'aquell entorn. I per tant, té aquest patrimoni cultural i aquest patrimoni històric s'alimenten, per tant, d'unes imatges, d'un simbolisme que cadascú de nosaltres li assigna, una vàlua, per tant, que cadascú de nosaltres assigna en aquells entorns. Uns entorns que, a part, també té, tal com aquí us presento, un patrimoni natural, el qual és evident en aquesta zona, que agrega una vàlua mediambiental important per
disposar d'una tipologia d'espècies, una quantitat d'espècies, una diversitat d'espècies. Una vàlua geològica que entra dins el catàleg de l'inventari geològic de Catalunya, i una vàlua molt més recentment reconeguda dins el que és la política o les lleis d'àmbit espanyol i d'àmbit català, que és la vàlua paisatgística. Es reconeix el paisatge com a, tal com deia, com aquesta barreja de l'empremta històrica o cultural que sobre un substrat original s'ha anat modificant, però que cadascun de nosaltres, aquesta imatge que té, fa que agafi un simbolisme molt, molt més important en aquesta societat actual de la globalització, de l'estandardització, fins i tot de la vida ràpida. Ens trobem en aquests paisatges, i cadascun dels ponents ja us anirà parlant amb més deteniment, i per tant jo ara no m'entretinc, d'aquestes formacions forestals estrictament litorals, que recullen un tipus d'ecosistemes que només tenen la seva possibilitat d'existir en aquests ambients litorals a causa de la influència justament del salabro de la mar i d'uns litosols, d'unes formacions geològiques que en aquest, just en aquesta franja tenen les seves estructures. Per tant, tenim un tipus d'espècies de flora i de fauna, algunes que són comuns i algunes que són endèmiques, que són pròpies del lloc. Tenim també, a nivell de vàlua ambiental, unes poblacions, una quantitat diferent d'espècies, que genera una biodiversitat interessant pel fet que al ser una zona que no ha estat fragmentada amb la incidència o amb la incursió d'altres usos del sòl que hagin fragmentat, que podria ser un ús residencial, que hagin fragmentat aquest entorn, el que és la vàlua ambiental s'ha mantingut invariable i fins i tot ha anat creixent a causa d'aquesta manca d'incursió de la pressió humana. Això ha donat que formi part d'una xarxa d'espais naturals i per tant aquí simplement us presento o algunes espècies típiques del litoral, no perquè siguin especials just d'aquest espai, sinó perquè són estrictament espècies que habiten només en les zones del litoral, i això vol dir de la influència del mar i per tant vol dir de 5-10 metres al voltant d'allà on trenquen les onades. Per altra banda, una mica més a l'interior tenim unes espècies litorals, com és en aquest cas els sisus crispus, que són aquestes 5 espècies específiques d'aquest entorn i que només creixen, en aquest cas, doncs, per exemple, en l'espai que és ja protegit al davant de les Illes Formigues, com és el peny de Castell Cap Roig. Però a part d'aquests valors de naturals, d'aquests valors geològics, ens centrem ara en aquesta vàlua paisatgística, en aquest ideari d'espai verge, d'espai intocat. Malgrat tot, sabem que és un espai transformat per la nostra presència, però que s'ha mantingut d'una manera absolutament trencadora respecte a la massificació urbanística. Aquest trencament, aquest espai relictual, fa que el paisatge agafi, es converteixi amb una marca, amb capacitat de reclam turístic, però també de reclam per a el que és la vàlua social d'aquest espai. Tots en som conscients de que aquests entorns poc tocats, transformats, però molt poc tocats, sense pressió humana, el que fan és ser revaloritzats per la societat. I quan nosaltres ens estem davant d'aquests paisatges, amb aquesta singularitat paisatgística, en aquest cas doncs, ho he titulat Harmonia entre formes i cromatismes, i malgrat sembli bucòlic, ens trobem que aquesta coloració, aquesta combinació de formes, ens la trobem al centre de la Costa Brava i no ni més avall ni més amunt, i ens la trobem segurament a alguns trams del litoral de la zona de les Balears. Però són espais aquells irrepetibles. Si a més a més aquí al darrere no hi tenim una urbanització, que és el típic de l'explotació que s'ha fet fins ara en aquest territori, això pren una vàlua rellevant. Perquè hem de recordar que tot aquest paisatge tan bucòlic el tenim absolutament al costat
d'una zona molt urbanitzada, tant al nord com al sud, tant a la zona de Palamós com de Palafrugell, en la qual la pressió urbanística donada arrel d'un boom turístic i d'unes repercussions econòmiques al territori que feien créixer aquest urbanisme, són fefaents. Només presentar-vos que en això que podria semblar doncs, que simplement és una valoració del que és paisatge, una societat benestant, amb totes les necessitats ja cobertes, hem superat el que és la catalogació d'allò que era bàsic de protegir, perquè si no ens desapareixia. I només fa uns 5 anys, en aquest cas, el Conveni Europeu del Paisatge del Consell d'Europa ho va proclamar l'any 2000, una llei de paisatge a nivell europeu, que després en l'àmbit espanyol i en l'àmbit català l'han adoptat una mica més tard, en el qual assenten que, donat que hi ha espècies protegides, donat que s'ha de fer un desenvolupament econòmic de les zones, donat que s'ha de fer una protecció cultural, ecològica, ambiental i social dels nostres territoris, tot això se'n va adonar que quedava agregat sota un títol, sota un mateix paraigua, que era la denominació del paisatge, que era allò que ens havia acumulat i sobre el qual nosaltres hi estàvem actuant. Per tant, només resaltat així amb una lectura transversal, aquests conceptes importants que la llei de paisatge vol protegir per aquest territori d'àmbit europeu. S'ha de fer un desenvolupament sostenible i el proclama com a un equilibri harmoniós entre les necessitats socials, l'economia i el medi ambient. Evidentment, no proclama només la protecció del paisatge per a la vida contemplativa, sinó com a un equilibri harmoniós entre les necessitats bàsiques de la societat a nivell econòmic i a nivell de la seva qualitat de vida, que és l'entorn on viu. Per tant, el paisatge reconeix que té un paper important a nivell cultural, a nivell ecològic, a nivell ambiental i a nivell social. I sobretot, que és un recurs favorable per a l'activitat econòmica, que no l'exclou, sinó que simplement s'ha de reorientar quina és l'explotació que tradicionalment s'han fet d'aquests espais per també obtenir, evidentment, benefici econòmic perquè la societat se'l senti seu, estigui orgullosa i, a més, el pugui explotar. Però hem de canviar la idea, hem de canviar quina és l'explotació que hem fet d'aquest territori per guanyar diners sense haver de muntar l'organització al darrere o haver de fer qualsevol tipus d'alteració. Per tant, hi fa especial èmfasi en la protecció, en la gestió i en una ordenació adequada per justament per a aquesta creació de llocs de treball. Sobretot, destaca que el paisatge contribueix a incrementar el patrimoni cultural, entès el patrimoni cultural com aquest llegat tant físic com humà que hi ha al nostre territori, però sobretot que contribueix al benestar d'aquests éssers humans que viuen en aquest territori, perquè forma part dels seus trets identitaris, perquè forma part del seu simbolisme i, per tant, de la percepció d'arrelament a un lloc. Per tant, segueix incidint en què és important com a qualitat per a la qualitat de la vida de les poblacions i incideix en aquest benestar individual i social amb el qual és bàsic protegir-lo, gestionar-lo, planificar-lo i que és dret i responsabilitat de tots els que vivim. Simplement, només d'aquí volia destacar que es destaca el paisatge, evidentment una part del territori, però el que és més important és que és tal com la percep la població, el caràcter de la qual resulta de l'acció dels factors naturals i humans, de les relacions que s'estableixen entre ells. Per tant, és important aquest sentiment de que el paisatge, evidentment, és el que existeix sobre el nostre territori, com ha estat format, però es crea com a tal, conceptualment, es crea en el moment que nosaltres el veiem, el processem i ens fa tenir unes sensacions, ens provoca unes sensacions que allò ens és agradable o allò ens és estressant. En el cas de la llei aplicada del Conveni Europeu, la llei aplicada de paisatge aplicada
A Catalunya és la llei 8 del 2005, que se'n diu de protecció, gestió i ordenació del paisatge, destaca que a Catalunya se li reconeix aquesta diversitat paisatgística a nivell geològic, de relleu, dels diferents climes, que han generat que hi hagi uns factors naturals que han condicionat unes accions humanes diferents en tota la part del territori català, i això dona una varietat paisatgística altíssima. I fa incidència en que aquesta riquesa constitueix un patrimoni ambiental, cultural, social, repeteix exactament el mateix que ens deia des del conveni europeu, destacant que en el cas català hi ha una gran varietat de museus paisatgístics que contribueix, aquí per tant li posa l'èmfasi de la protecció de la biodiversitat, i entra en lloc que també en els nostres paisatges comença a ser la... comença a ser el factor més greu, comença a ser el perill, perdó, no sortia la paraula, de que hi ha en aquests paisatges catalans d'important vàlua, que constitueixen aquesta simbologia o aquest patrimoni mental de cadascun de nosaltres, hi ha uns processos de degradació i de banalització dels paisatges. Per tant, quan parlem de banalització de paisatges, parlem de paisatges que han perdut la seva singularitat, que simplement es converteixen en paisatges amb repeticions mimètiques arreu, en la qual no tenen cap tret singular que els faci importants o destacats per algun lloc. Per tant, el que s'ha d'evitar és aquest perill de tornar aquests paisatges, els pocs paisatges rituals naturals que encara ens queden, banalitzar-los, treure-li aquestes singularitats. Per tant, amb aquesta llei de l'any 2005, el govern català i igualment el govern espanyol donen els paisatges de la protecció jurídica pertinent per tal de gestionar-los i millorar-los. La ponència que la vaig titular la vàlua del paisatge de les formigues, l'haguéssim pogut anomenar, de fet, si hagués volgut donar-hi un toc més romàntic a la presentació, l'entorn de les formigues al paisatge dels sentits. Perquè, tot i que tots us parlaran de quin és el valor intrínsec a nivell biològic que tenen les formigues per justament a la recuperació de tota la zona pesquera, cal saber que en superfície tenim un paisatge, el paisatge de la serenitat, de l'aïllament, però un paisatge que, com que el paisatge és la creació mental que individualment tots ens fem d'aquell entorn, si nosaltres en aquest mar haguéssim estat contínuament només en situacions d'ofec, mirar el mar no ens relaxaria, ens estressaria. Però en canvi, la nostra relació amb el mar des de terra, aquesta contemplació d'aquests entorns, ens donen uns paisatges visuals de gran riquesa, amb aquesta immensitat, amb aquesta sensació de frescor i de llibertat. Però tenim uns paisatges sonors, el propi onatge, i no en va aquests valors són importants, i no en va són recollits, per exemple, en aquestes músiques noves dels, que se'n diuen dels New Age, en els que a través de les melodies hi posen els sons de la natura, els sons del mar, per exemple, com a alguna cosa relaxant. I tot ve de que, prèviament, abans, cadascú de nosaltres, perquè una música de New Age amb to de mar ens resulti relaxant, hem d'haver tingut aquesta experiència de que l'entorn ens suposi alguna cosa relaxant. I no n'hi ha tants. La mateixa Salabró, se'n fan allà cartografies de paisatges olfactius, paisatges sonors, per veure quina és l'especificitat de cada lloc. I ja per anar acabant, en aquest entorn tant les formigues, que ha sigut motiu de controvèrsia entre municipis. Ben sabut és per tots el mateix Xenozona de Castells, que ha sigut un símbol d'identitat, de pertinença, de voler preservar un espai. Si fins i tot la mateixa comunitat, si fins i tot la mateixa ciutadania s'ha pronunciat amb la preservació d'aquests espais, per al gaudi i la preservació, el que cal és que, sobretot aquesta zona que tant gaudim tots plegats,
L'interessant és que no només es faci una bona gestió a nivell del pesquer, no només una bona gestió a nivell de protecció de les espècies, tant de flora i de fauna marina i terrestre, sinó que compta perquè una zona que es posa en especial vàlua també té l'efecte invers, té el risc justament d'entrar en una massificació, perquè com que és un espai fantàstic que val la pena gaudir-ne, tots hi anem. Per tant, amb aquesta exquisitat i exclusivitat del territori amb el que ens trobem, en aquest, allò que us introduïa, en aquest món de la rapidesa, de l'estandardització, el paisatge esdevé no només un valor patrimonial i cultural, sinó també un motiu d'identitat que pren especial rellevància en el moment de que aquests entorns ja no queden. Per tant, aquesta escassetat el fa ser molt més important. I reitero que en aquest paisatge tan especial, aquestes qualitats ambientals, paisatgístiques, ecològiques, s'han d'absolutament gestionar d'una manera integrada, sobretot per potenciar i preservar tant les activitats socials, culturals, com econòmiques del territori, perquè tots n'estiguem contents d'aquesta reserva integral, perquè tots estiguem contents d'aquesta protecció, sense que aquesta protecció afecti a ningú. I quan dic afecti, és sempre la repercussió econòmica, sense que afecti negativament a ningú. El que passa és que hem d'idear entre tots plegats que aquesta explotació sigui d'una nova manera de fer, evitant sempre la massificació dels espais que faria restar aquesta riquesa en aquest llegat històric que tenim al nostre davant. Moltíssimes gràcies.